Hola, buen día, señores y señores. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Benvinguts a Grup Televisió. Ja sabem vostès que estan en el magazín de referència de la província de València. Clar que sí, prop de tu, prop de tu, sempre prop de tu. Se n'anem a parlar d'un tema polèmic. Evidentment, ja hem fet algunes entrevistes al voltant d'este tema, en el qual anem a iniciar una sèrie de converses, en este cas amb el següent convidat. I és que anem a parlar, senyores i senyors, del port de València, de la polèmica ampliació. Ja sabem que està aprovada, evidentment hi ha una sèrie de grups, en aquest cas veïnals, poblats marítims, Horta, zona, la zona de València, també hi ha entitats, no?, ecologistes, sindicals, que s'oposen i han format una agrupació anomenada Comissió Ciutat Port. Tenim ací a Javier Canales, precisament el coordinador de la Comissió Ciutat Port de València. Què tal? Benvingut. Hola, bon dia. Bueno, ja ens hem assabentat que esteu fent molta força des de la comissió per a oposar-se a eixa ampliació. Una ampliació que està aprovada, evidentment, però al mateix temps està judicialitzada. Conta'ns com està la situació en aquests moments. Judicialment n'hi ha diversos fronts en els quals estem interposant recursos. Un d'ells és davant la pròpia adjudicació de les obres del port, que ara està en aquest procediment. Una vegada se va aprovar per el Consell de Ministres destinar aquests diners per adjudicar les obres. I n'hi ha altres recurs, que és anterior, que és un recurs on s'oposàvem a una resolució del Ministeri de Medi Ambient, on ell se desfeia de la seva responsabilitat de dictaminar si la declaració d'impacte ambiental era vigent, perquè parlem d'una declaració d'impacte ambiental de l'any 2007, és a dir, estem parlant de 7 anys quasi que té d'antiguitat aquesta declaració d'impacte ambiental, i el Ministeri, en una ordre, pues, va derivar aquesta responsabilitat, la va delegar en ports de l'Estat, de la qual forma la mateixa entitat que feia les obres se convertia en jutge i part per a decidir si ambientalment aquestes obres complixen la legislació, i això és un recurs que tenim interposat ara mateix. Com naix, evidentment, aquesta comissió, aquestes sinergies de veïns, sindicals, etcètera? Pues és una cosa molt, molt important, pensem. La comissió ja té quasi 5 anys d'antiguitat i se va formar, pues, precisament quan, més o menys en el mateix moment en què s'adjudicava l'ús d'aquesta ampliació a la multinacional TIL MSC, que és la multinacional que fa tot el trasbàs de contenidors. És una plataforma en exclusiva per a aquesta multinacional. Aleshores, se van reunir unes quantes organitzacions mediambientals i veïnals, tots en el mateix acord de que aquesta ampliació no tenia cap sentit, que era un destarifo mediambiental per a la salut, per al comerç local, i decidiren aunar les seues forces. I ja portem 5 anys, pues, lluitant en els tribunals, en el carrer, en tasques de difusió, de sensibilització, etc. Des de la comissió heu denunciat una sèrie de perjudicis, per exemple ambientals, no?, que estarien pràcticament i causarien, pues, un gran impacte, no?, en tot, no només en la zona concreta del port, sinó més enllà a les comarques. Clar, és un impacte brutal. Tenim en compte que la ciutat de València té un port relativament jove que ara mateix té una superfície aproximada de 10 quilòmetres quadrats, les instal·lacions del port. Això és 4 vegades el nucli urbà d'Alzira, per exemple. O sea, és que estem parlant, no estem qüestionant una activitat econòmica que és molt important, que València tinga un port i puga aprofitar. Estem parlant de la desmesura que té aquesta instal·lació tan gran, no?, cada vegada més gran. La línia del port, des de la dàrsena de l'edifici del rellotge
hasta el punt més allunyat són 3 quilòmetres d'extensió d'instal·lacions portuàries. Això està provocant un efecte barrera en les corrents marines que van en el mar, en el Mediterrani, de nord a sud, i contribueixen a sedimentar la sorra a les platges i alimentar-les de manera natural. Aleshores, aquesta barrera el que produeix és que vaig minvant tota aquesta sorra de les platges, vaig desapareguent. Aleshores, tenint en compte que n'hi ha un parc natural com és el de l'Albufera en una restinga, n'hi ha una zona de protecció d'aus, està protegit tot per la Red Natura 2000, és una zona molt sensible mediambientalment, i l'Albufera corre un perill de que aquesta restinga, aquestes platges, vagin minvant i corren el risc de salinitzar la pròpia Albufera. És un efecte devastador. De fet, Javier, ja està minvant. Per exemple, les platges del Perelló, platges del Marit de Barraquetes, etc., aquesta zona, la zona sud, litoral, evidentment sí que ha tingut una pèrdua de sorra. La pèrdua de sorra és constant des de que el port va augmentant el seu tamany, no? I aquests efectes cada vegada arriben més junt, com tu dius molt bé, a la zona del Mareny, del Perelló, també està arribant aquests efectes i estan minvant aquestes platges. No? Això és un perill. El port se va comprometre, per exemple, a pal·liar aquests efectes en els seus pressupostos i no ha posat mai un duro per a quan s'han fet algunes intervencions per a omplir les platges d'arena d'una manera que tampoc és que mediambientalment és molt qüestionable, que també està a sort recurrit, el port no ha posat mai un euro per a pal·liar aquests efectes i correm el perill de que quan no hi hagi diners no se puguen pal·liar aquests efectes de manera artificial, correm el risc de salinitzar la pròpia Albufera. I què passa? Què passa amb l'Albufera, evidentment? L'Albufera, tots els valencians i valencianes estimem, no? L'estimem, evidentment, sobretot la gent que hem nascut molt a prop d'ella. Clar, les conseqüències poden ser molt tràgiques. Home, evidentment. Ara mateix les característiques de l'Albufera són úniques en el món, no? Aleshores, aquesta possible salinització de l'Albufera, que ja de per si està prou deteriorada per abocaments, que ara ja s'estan controlant, però és evident que aquesta salinització provocaria un caos en la fauna, en la flora, en els arrossals, és a dir, les conseqüències que pot tindre l'efecte continuat d'aquest efecte barrera, d'aquest port tan gegantesc que tenim, poden ser irreversibles, hem de parar-lo. Ahir estem veient algunes imatges, no? de vaixells entrant, eixint, creuers, contenidors... Clar, és una miqueta estrany, no? Perquè se suposa que hi ha una agenda, que és la 2030, que està aprovada, i se suposa que València pues, tindria en 2030, no? Zero gasos d'hivernacle, no? Segons diuen, no? Però al mateix temps l'augment i el creixement del port de València suposaria pues, un augment evident de transport, en aquest cas camions, trailers en 35. Efectivament. Una mica contradictori. Clar, bé, en qualsevol cas, parlar d'agendes 2030 és un poquet posar-los a les grans empreses i a les grans constructores un poc és fer-los un favor. Si en comptes de parlar d'agendes 2030 parlarem d'agendes 2024 o 2025, és a dir, per a veure els efectes de lo que, i les recomanacions de lo que s'ha de fer, seria molt diferent a ficar recomanacions a llarg termini, no? És un poquet pervers el fet de ficar aquests objectius tan allunyats en el temps, perquè d'alguna manera estem deixant temps a que totes aquestes accions que són depredadores del territori ens facin convèncer que se pot anar cap arrere i que se poden pal·liar aquests efectes. Aleshores, aquests efectes són superdestructius ja i estan sent-lo. El mateix port, com tu molt bé has dit, no només comporta la pròpia infraestructura d'ampliació del port, tot això requeriria
tota una ampliació d'infraestructures al voltant del port de transport, de carreteres. El bypass hauria de tindre major cabuda, totes les carreteres, la V31, la V21, l'accés nord al port, són infraestructures que són conseqüència i són necessàries per a aquesta activitat tan gigantesca del port i no s'estan avaluant tampoc en el seu impacte ambiental i s'hauria de fer també. S'hauria de fer també. I l'aspecte social, Javier, quins són els indicis que esteu estudiant? Com afectaria, per exemple, se m'ocorre, efectes veïnals, també efectes als comerços, comerços dels barris, també es veurien afectats per l'ampliació? Clar, per una banda parlem d'aquests efectes socials des del punt de vista econòmic, no? Des del punt de vista econòmic, quan ens parlen de que el port és un avantatge en tots els sentits perquè comportaria una millora de llocs de treball, el comitè d'empresa dels treballadors de la plataforma pública ja ha dit per activa i per passiva que l'ampliació del nord implicaria una reducció de llocs de treball que ells estan estimant entre 500 i 800 llocs de treball. Un moment. Estàs dient que clar, són xifres totalment distintes. Els que estan a favor, en aquest cas, els partits que han aprovat, no? Conjuntament, clar, clar. No? Els dos màxims partits que han aprovat l'ampliació del port, que estan d'acord, diuen que suposaria l'increment de treball i això no és aixina, i de personal això no és laboral. Això és el discurs dels polítics, el discurs dels governs, el discurs de les organitzacions empresarials, però el propi comitè d'empresa dels treballadors de la terminal pública del port, que participa en les nostres reunions, ja ha manifestat en moltes ocasions que el fet d'ampliar el port comportaria un nivell de robotització tal que tots els treballadors que estan ara en aquesta plataforma per a MSC que se traslladarien a la terminal nord, molts d'ells anirien al carrer perquè estaria robotitzada totalment aquesta plataforma, que és com se fan ara els ports. Aleshores, és una reconversió encoberta també que provocarà molts llocs de treball perduts. Vaja. Parlem del dijous. El dijous teniu diversos actes molt interessants. Què ens podries dir? Clar, nosaltres no parem i a banda de els recursos judicials que fiquem i les accions de carrer que fem, també procurem, intentem arribar el nostre missatge a la ciutadania, no? En actes de sensibilització, com és la xerrada que n'hi ha el dijous en el Saló de Graus de la Universitat de València de Ciències Socials. N'hi ha una xerrada sobre com hem d'encarar aquesta ampliació del port, no? N'hi haurà gent de la Comissió Ciutat-Port, n'hi haurà gent de Per l'Horta, que també està integrada en la Comissió Ciutat-Port, estarà també Manu Pineda, que és eurodiputat, en esa conferència. És un acte organitzat per la Comissió Ciutat-Port, per l'Horta i per el BEA, que és el bloc d'estudiants agermanats de la Universitat de València. I és un acte de difusió que n'hi ha a la Universitat de València a les 5 i a les 7 se n'anem correguent tots al musical de Benimaclet perquè fem una presentació, una festa presentació d'una campanya de crowdfunding per a finançar a la pròpia Comissió Ciutat-Port en les seues despeses, perquè, clar, organitzar els actes que organitzem, una manifestació, per exemple, organitzar una manifestació té una sèrie de despeses, pues, de publicitat, de pancartes, de lloguer d'equips de música, de grups de música, les despeses judicials que també tenim per a tractar de que judicialment trobar on el port està fent mal les coses, tot això comporta unes despeses i hem de poder finançar-nos. Així és que este dijous vinent, el 2 de maig, a les 7 de la vesprada, en el musical de Benimaclet, esteu totes convidades a participar d'aquesta festa de presentació de la campanya de finançament. A tu què t'ha ressonat per dins, Javier? Ara com està la situació en aquests moments? I somies en què hi haurà la possibilitat de que se pare? O sigui, judicialment cal, no? Per exemple, si tindries que donar un percentatge, quin seria? Mira, jo te donaria un percentatge del 100% dient que l'única batalla
que expert és la que no se baralla. És a dir, esta batalla hem de seguir lliurant-la. Aleshores, en aquest sentit, ja no pense tant en les sentències judicials, que a vegades ajuden i a vegades no. Nosaltres estem pendents de dues resolucions superimportants. Una és la que he comentat abans, de si ha de ser el Ports de l'Estat o l'Autoritat Portuària de València, com a integrant de Ports de l'Estat, la que decidisca si mediambientalment el seu propi projecte complís tots els requeriments, i si és un recurs que tenim pendent de resoldre. I després està el recurs de la pròpia adjudicació de les obres del port, perquè, entre altres coses, encara està pendent si aquesta declaració d'impacte ambiental és vàlida o no és vàlida. Aleshores, els recursos judicials estan ahí, i moltes vegades no saps per on poden anar. Però el que sí que està clar és que si la ciutadania s'hi unís i les manifestacions que convoquem, com ara la que anem a convocar per al 31 de maig, volem que siga la tercera manifestació massiva que convoquem després de la d'octubre del 21, la de juny del 23, hem convocat esta per al 31 de maig del 24, i volem que siga massiva. És evident que, depenent de l'assistència de gent, podem tindre més força per a tractar de parar l'ampliació. Al final, l'última paraula la té la ciutadania, sempre. I la Carta d'Europa? Europa pot parar en algun moment aquesta situació? Anem a veure, en Europa s'estan intentant també en converses en grups polítics, en el Parlament Europeu, en les diverses institucions europees, s'estan intentant també paralitzar aquest projecte. Clar, moltes vegades Europa el que diu és que és una cosa interna d'Espanya. Altres vegades sí que és de veres que si aconseguissis demostrar amb estudis que n'hi ha alguna influència negativa en algun aspecte mediambiental concret, sí que és de veres que Europa, en la qüestió mediambiental, és prou rigorosa. Aleshores, nosaltres estem treballant aquestes línies i no deixem de treballar-les. És possible que Europa en algun moment posi l'assumpte sobre la taula i faci paralitzar-lo, però són diversos fronts els que tenim i no podem deixar cap d'ells en cap moment. Evidentment. Quines alternatives podrien trobar, no, a aquesta ampliació del port? Evidentment, no? Hi ha gent que està a favor, hi ha gent que està en contra, però sempre és un plaer poder escoltar altre tipus d'alternatives, no, a les que estan aprovades en aquests moments. Anem a veure, nosaltres partim des del punt de vista que l'ampliació no és necessària. Baix aquest punt de vista, el que nosaltres reclamem és que la infraestructura que està ja feta des de fa uns anys, que és el dic de contenció, que és un dic que s'endinsa més de 2 quilòmetres dins del mar i que és el que està ara paralitzant les corrents marines, nosaltres aboguem per enderrocar-lo, perquè precisament aquest mal que s'està fent en la minva de les platges no se produïsca. Aleshores, dit això, econòmicament, evidentment, tenim un port, i tindre un port és un privilegi, però no tot val a qualsevol preu. El port ha crescut ja tot el que havia de créixer. El port està infrautilitzat. L'alternativa que n'hi ha és gestionar-lo millor. Gestionar millor aquest port, perquè n'hi ha moltes zones que no estan utilitzades d'aquest port. Aleshores, n'hi ha superfície suficient per a que aquest port estigui en funcionament durant molts anys. És més, en els últims 2 anys el trànsit de contenidors ha baixat quasi un 15%. Aleshores, tots els pronòstics de la pròpia autoritat portuària que feia de creixement no sols no s'han complit, sinó Ha minvat. efectivament. Aleshores, quan parlem d'alternatives, l'alternativa que proposem és enderrocar el dic nord perquè no necessitem més ampliació, i una millora en la gestió del port de València, que ara mateix s'està gestionant de manera ineficient. Totes aquelles persones que estan veient, els espectadors que vulguin participar recolzant a la Comissió Ciutat Port, per exemple a través del crowdfunding, com ho pot fer?
Bueno, el crowdfunding nosaltres, a banda que és una manera de finançar-nos, també és una manera de difondre la lluita, no? Perquè aquest crowdfunding, pues, per xarxes, per mitjans de comunicació, nosaltres l'anunciarem i és de veres que quan la gent participa, que podran participar a partir de 5 euros, pots fer una aportació, pues, en un Bizum, en un número de compte, per internet. És una manera molt senzilla de participar, de donar suport a una lluita ciutadana i una manera també de sentir-te que tu estàs formant part d'aquesta lluita, perquè a vegades no tots tenim el temps, ni les ganes, ni a lo millor, pues això, precisament les ganes i el temps és el principal, no? per a lluitar contra aquest tipus de coses, no? En el crowdfunding podran participar, que presentarem a partir d'aquest dijous, en qualsevol acte que organitzem de sensibilització també i en la manifestació que repetís convoquem per al 31 de maig en València per a lluitar contra l'ampliació. Estan convidades tots aquells que vulguin vindre a aquesta manifestació. Si la fem massiva, evidentment tindrem molt més arguments per a dir que no volem aquesta ampliació. Evidentment, si fem una mirada enrere, Javier, hem vist que la lluita veïnal ha tingut els seus propis èxits. Per exemple, el llit del Túria, sempre Clar. l'anomenem, la comparativa, ahir anava, ja ho sabem, perquè ho comentem així moltes vegades als nostres espectadors, allí anava, tot el que és la zona verda del riu Túria, anava una autopista. Una Efectivament. autovia o autopista, com vull dir, anaven com 5 o 6 carrils de cotxes i anaven com després... Una autovia prevista que arribara hasta el port de Que arribava València. hasta el port de València. Efectivament, perquè Ho vam posar molt fàcil, eh? Els sí. camions i No, trailers. i no és només l'única lluita que hem guanyat, no? La del llit del Túria, que és nostre i el volem verd, era el lema. S'han guanyat moltes més lluites Però ciutadanes. clar, és que moltes vegades el ser humà, fins que no passa alguna cosa, no ho veu. Dite, per exemple, ara, per exemple, si qualsevol autoritat valenciana, ja sigui a nivell de Generalitat, Ajuntament, diera, no, anem a llevar el riu verd, anem a llevar el llit del Túria i anem a fer 6 carrils d'una carretera, 6 carreteres o 6 carrils. Clar. Jo crec que la gent es tiraria al damunt. Home, clar, O tu ara sigui, ja has gaudit d'aquest parc, ja saps exacte, el no? que Ja és, saps el no? que és, però sembla que fins que no passa alguna cosa, Clar. la gent no pren consciència. No sé si tens aquesta sensació moltes vegades. Costa perquè la informació és superimportant i tindre, diguem, el monopoli de la informació no és una cosa nostra. Normalment el monopoli de la informació els tenen els grans poders. Aleshores, la informació que donen és el que parlàvem abans, no? Dels llocs de treball del port, que en els mitjans solen dir que això representaria un augment dels llocs de treball quan en realitat suposarà una pèrdua, no? Aleshores, en les lluites ciutadanes passa el mateix. N'hi ha gent, pues, que té una altra manera de veure les coses, que té una informació determinada i s'anticipa a aquests projectes i sap veure tot allò negatiu que té, no? Parlem del llit del Túria, l'autopista no s'havia fet encara no n'hi havia un parc, però la ciutadania se va organitzar per a que no se fera aquesta autopista i se construïra un parc que no estava encara fet. El Saler se va parar, la urbanització del Saler. El Botànic en València també se va Anaven parar. dos torres, no? Les torres del Solar del Botànic. La prolongació de l'Avinguda de València al Mar, Blasco Ibáñez, destrossant el Cabanyal, la va parar la ciutadania. Hem de tindre el xip de que moltes vegades, més de les que pareix, sí que guanyem batalles. I jo parlo de les de València, però n'hi ha moltes batalles en molts llocs. Súquerviu, per exemple, que guanya moltes batalles també. Vull dir que n'hi ha moltes associacions que estan lluitant per el seu propi territori i ho estan fent molt bé. Moltíssimes gràcies, Javier, un autèntic plaer, coordinador de la Comissió Ciutat-Port de València, Javier Canales. Que vagi molt bé i ja es contaràs a veure el dijous, no? Si va molta Moltes gent ahir gràcies. participa i Segur que sí. ese dia festiu. No? Sí, una vesprada de festa. Fantàstic, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Un plaer. I ara, senyores i senyors, serenem, i és que serenem a la FNAC de València. Què va passar allí el dia 25 d'abril? Va tingué lloc la presentació de la 8a edició del Festival de Documentals Docs València.
festivales de cine documental están muy asociados a los movimientos sociales, al cine de denuncia, al medio ambiente, al cine más contestatario, pero en nuestro caso no. Nosotros somos un festival que funcionamos por un sistema de convocatoria en el que recibimos películas valencianas, nacionales, internacionales, de cualquier rincón del planeta, sin ningún tipo de criterio o de precepto temático ni narrativo. Y eso hace que la propuesta de programación sea algo totalmente diverso, sea totalmente abierto y de una variedad prácticamente infinita. Entonces no tenemos como una orientación temática concreta. Pues novedades, la propia programación siempre es una novedad, porque nosotros creemos mucho en esta programación por convocatoria, porque eso hace que la programación del festival sea única, ¿no? Porque es muy difícil que otro festival de cine, se haga donde se haga, reciba las mismas películas, la misma cantidad de películas y que un comité de selección seleccione las mismas películas, ¿no? Por eso intentamos que sea un festival que tenga una personalidad propia y que eso sea la sorpresa, ¿no? Sobre todo, lo que queremos luchar es contra el estereotipo del documental como lo ortodoxo, televisivo, talking head, el exceso de información, el exceso de entrevista, y mostrar al público, la audiencia, que las narrativas documentales son infinitas, variadas y de una gran calidad. Entonces, eso es como queremos sorprender al público, crear nuevas audiencias, haciendo que se pierda el tiempo que existe, hoy en día aún existe, a meterse a una sala de cine para ver un documental y no verlo más allá del salón de casa, ¿no?, de la televisión. Pues los criterios que utilizamos, primero, es que sea una película de calidad, de un tono distendido, de un tono alegre, porque ese es otro mito que tienen los documentales, que siempre son bien intensos o bien grises, ¿no?, de alguna manera. Que sea una película propositiva, que te deja con una sonrisa en la boca y que sea una gran primera de proyección de las 52 que tenemos en el festival. Lo primero, la calidad; lo segundo, el tono, que sea un tono muy positivo; y lo tercero, bueno, pues que sea una producción valenciana, como es este caso, ¿no? Esos son los criterios que utilizamos para elegir la película inaugural. Actividades complementarias, sobre todo tenemos dos. Una es el Docs Lab, que son las cocinas, la trastienda del festival, en la que tenemos talleres de desarrollo de proyecto, tenemos sesiones de pitching, en la que especialistas internacionales vienen para trabajar con los proyectos de los futuros documentales que vamos a poder ver. Son las películas que ahora mismo están en un proceso de desarrollo, que están buscando su financiación, que están a punto de filmarse o se están filmando ahora mismo. Entonces, esas son las actividades más potentes alternas, ¿no?, que tenemos. Luego tenemos otra, que es el Docs Forum, que son charlas, que son encuentros entre los especialistas del cine de no ficción, del cine documental, y el público. Son charlas que son abiertas para descubrir y desmenuzar lo que son las entrañas de esta industria cinematográfica, que es muy diferente al cine de ficción, ¿no? Entonces trabajamos mucho en dar a conocer al público en general cómo trabajamos los documentalistas y cómo llegamos a contar las historias que contamos. No, pues invitamos a todo el público y a toda la audiencia que nos visite las salas en Docs Valencia del 3 al 11 de mayo, y será un placer vernos en las salas para ver documentales. Ah, lo que quería contaros es la industria, el laboratorio, el Docs Lab. El Docs Lab Valencia, bueno, Docs Lab APUN, ¿no? Es la sección de industria que tenemos desde los orígenes del festival, porque detectamos en su momento que hay una carencia para que los proyectos valencianos pudiesen participar a nivel internacional y fortalecer esos proyectos. Entonces generamos esta sección de industria, Plataforma Valencia. Lo que hacemos es seleccionar 10 proyectos en una fase muy embrionaria, tenemos unos expertos internacionales, y lo que hacemos es esa cocina donde pueden madurar,
donde de alguna manera dirigimos hacia los mercados que les pueden funcionar mejor, y durante 4 días están haciendo unas sesiones intensivas con unos tutores internacionales, con unos expertos. Normalmente estos expertos lo que hacemos es cubrir un poco el círculo. Traemos gente que está especializada en la narrativa, en cómo contar la historia, en las plataformas de distribución, también las distribuidoras y expertos en el mercado. Eso es lo que solemos hacer en el Docs Lab. Los desafíos que tenemos en la organización de este evento. Bueno, organizar un evento cultural siempre es complicado, porque son muchos los aliados que tienes que sumar, desde instituciones públicas, empresas privadas, y al final llegaste a encontrar ese punto de equilibrio y sinergias que unan a todos con un motivo común. El nuestro es la industria, en este caso el documental valenciano. Hemos tenido siempre muy buena aceptación, nos apoyan muchísimas instituciones, y el hecho es que estamos aquí todavía. Un tema a destacar es que en esta edición 2024 Docs Valencia pasa a formar parte de los festivales calificadores del ICAA. ¿Esto qué supone? Supone que nuestros empresarios, los valencianos, por participar en una sección competitiva de Docs Valencia, van a conseguir unos puntos para poder acceder a las ayudas estatales y también a las ayudas de la Comunidad Valenciana. Ahir a les 7 de la vesprada la Casa de Cultura d'Alzira tingué lloc la inauguració de l'exposició 40 anys fent poble, fent país, amb motiu dels 40 anys de compromís Alzira. Ja ha plogut abans, tenim així un convidat que ara es parlarà d'això. I precisament en una exposició que al mateix temps serà una commemoració, evidentment, de parlar sobretot d'aquelles persones que representen i han representat a compromís en les 11 legislatures en les que han participat. Tenim així precisament l'artífex de l'exposició de 40 anys fent poble, fent país, Alfred Aranda. Què tal? Benvingut. Molt bé, moltíssimes gràcies per donar visibilitat a aquesta activitat. Un plaer. Bueno, a més, d'organitzador d'aquest esdeveniment tan especial, també ha sigut regidor de Cultura en l'anterior legislatura de l'Ajuntament d'Alzira. Efectivament, he tingut la sort de compartir amb Diego Gómez i amb els companys la legislatura anterior, i bueno, és un terreny que m'ha resultat còmode i il·lusionant. Ah, quan fas una mirada enrere, Alfred, i dius, uau, 40 anys, no? Ahí, sí, no? La veritat és que per a mi és molt bonic, perquè jo sóc dels culpables. Que tu estàs ahí, sí, tu estàs ahí, 40 anys. Sí, la veritat és que és curiós, perquè per a la gent que coneix una miqueta Alzira o la comarca, clar, fa 40 anys, imagineu que estàvem en l'època de els primers anys de la democràcia, i va ser un col·lectiu d'Alzira que érem gent molt jove, que veníem molts del Club Amunt, uh-huh, i que muntàrem una entitat que s'anomenava l'Associació Cultural d'Alzira, que el seu president era Joan Blasco, i també teníem, evidentment, teníem molta relació amb gent d'esquerres, amb gent dels sindicats, i veiem que ens feia falta una opció política nacionalista. Nosaltres volíem defensar el valencià per damunt de tot. Veiem, uh-huh, que hi havia un buit, que el PSOE i Esquerra i el PC en aquella època estaven ja creixent molt bé, però que faltava un poc l'aire del valencianisme. I aleshores pues, crearem, bueno, no, ens afegirem a el que en aquell moment s'anomenava Unitat del Poble Valencià, sí, que és el nostre nom originari. Uh-huh. I clar, els primers anys, pues, bueno, no, res, no tocàvem bola i tal. Jo recordo que les primeres legislatures, per exemple, a Sueca, Unitat del Poble Valencià va traure un regidor, sí, no? Sí. No sé si així al Alzira també va passar, sí, sí, això, un regidor. Sí, sí, nosaltres el primer any la candidatura estava presidida per Paco Lluc, que però este company, per qüestions personals i laborals, als 4 mesos se va haver de deixar i va accedir a Toni Murillo. Que Toni Murillo és un poc un referent, així, sobretot per a nosaltres, perquè és un home que encara que fa 40 anys continua sent autèntic i se manté lúcid i se manté constant, vull dir, encara està i ha estat
pendent i assessorant en totes les legislatures, i ha sigut un motiu pel qual el col·lectiu del Síria, quan vam decidir, que va ser idea d'ell, també és de veres que en una assemblea l'any passat va dir, sabeu que ja complim 40 anys, ja estan, que estan fent-ho a altres ciutats. Realment l'aniversari dels 40 anys serà el 83. Ah. I va ser Toni Murillo quan va dir, tal, i va dir, vale, pues anem a fer-ho i tal. I ja, va ocórrer que època postelectoral, els meus companys que estaven preparant en el ajuntament i tal. I va ser el que va animar a fer aquesta activitat. I, bueno, t'ho comentava perquè fa anys, una sèrie de raons que no venen al compte, així s'atorgaven uns guardons, que eren guardons comarcals del col·lectiu, i després n'hi havia uns guardons, que era el guardó Murta, que feien la gent del Síria, perquè la Murta sabeu que és el nom típic de la ciutat, però ja feia una sèrie d'anys que no le metíem. I aleshores va ser quan vam decidir, no, però anem a recuperar el guardó i anem a donar-lo a Toni Murillo per ser, diguem, un referent en la ciutat. Però Toni va dir, jo sí, jo accepte el referent, però no per a mi, sinó per a tots, per a tota la gent que... Me pareix un acte molt noble, molt bonic, perquè és un reconeixement als regidors, a les regidores, als alcaldes i també als assessors, perquè, perquè és una cosa que va ser d'iniciativa de la UPB i del Bloc, sobretot, de que hi ha els grups polítics que tenen uns assessors, uns companys, que estan, diguem, portant la banda administrativa de l'Ajuntament. Per tant, és un reconeixement a la trajectòria del moviment nacionalista que, com te comentava abans, primer era l'UPB, posteriorment fórem el Bloc i ja portem, ja crec que són 11 anys amb compromís. I, bueno, vaig tindre l'encàrrec per part de l'executiva del partit. Pues pel meu caràcter, per la meva sensibilitat, o pel meu treball, o també com jo en l'àrea de cultura me resulta còmode, me van dir, Alfred, tu t'encarregaries i tal. I bueno, la veritat és que muntarem una comissió de treball i estiguerem pues, des del mes d'octubre fins a fa pràcticament 20 dies que ja ho tancarem tot. I bueno, ha estat una feina molt, molt laboriosa de portar materials per a preparar els dos actes, per una banda l'acte de celebració i per altra banda jo crec que és aquesta magnífica exposició de la qual tu has comentat que està a la Casa de la Cultura. Com ha sigut aquest viatge i aquesta retrospectiva, no? Des del punt de vista personal? Clar, tu te submergixes en el passat, sí. No? 40 anys, vam estar allí gravant, de fet, algunes imatges, sí. Podíem veure fotografies, els planells, no? que estaven molt, molt treballats, però al mateix temps, clar, submergir-te en una sèrie de visions, clar. De com era en aquella època, no? Home, el partit, imagina que haurà sigut molt potent. No? És molt potent i és molt bonic, perquè jo també ho he comentat sempre que, primera cosa, jo... estic en compromís, soc professor i tal, i en fi, tinc una vida, jo estic molt content de la meva trajectòria, però m'ha permès viure moments molt bonics, alguns molt durs des del punt de vista polític, però bueno, aquest canvi tan important de que començar amb un regidor, en Toni Murillo, que recordeu que era la mosca cojonera, que era com el senyor Paco Blasco li anomenava, perquè clar, tot li ficava pegues, tot eren problemes i clar, allò no quadrava de cap de les maneres. I en fi, vaig estar present en la seva investidura quan li tiraven els ous a Pedro Grande. És un testimoni de molts canvis en la ciutat i m'ha permès conèixer a molta gent. Jo en aquests 40 anys sempre he estat en el grup nacionalista, a major o a menor dedicació, va haver un temps que a l'entrar el meu germà com a regidor, doncs jo també tenia unes obligacions familiars i laborals i estava en segona fila, però bueno, després ja m'he reincorporat i és molt bonic perquè he conegut a gent molt interessant i que aquestes persones, alguns malauradament, doncs han faltat i ja no estan, però que també ha servit per a ajuntar-nos, recordar, comentar, anècdotes, recordeu quan anàvem al Poalet i no va passar no sé què, recordeu quan la policia no sé quantos, recordeu quan va llegir no sé què, recordeu quan que hi miti no sé quantos, i quan no tenien diners, bueno, la veritat és que és molt bonic perquè no ha estat fàcil, la veritat és que hem de ser sincers, el moviment nacionalista al País Valencià ha sigut difícil, ha sigut molt difícil, i continua sent-ho. I la veritat, jo penso que
l'època que més va, mos va afavorir, un poc va ser la feina que feren durant l'època del bloc, en la qual estava el meu germà, i després va incorporar ja de l'Aida i Diego, i jo penso que Compromís del Sira, considero que a Diego Gómez li deve moltíssim, perquè Diego ha marcat un abans i un després de Compromís, pel seu caràcter, per la seva capacitat de treball, per la seva forma tan bonica d'entendre la política, i d'una forma molt agradable i molt bonica, doncs passarem de 3 a tindre 8 regidors. Sí, sí, sí. I actualment en són 6, i això, realment el Sira és l'única ciutat del País Valencià que té un ajuntament, una ciutat tan gran, de 45.000 habitants, amb un alcalde de Compromís, per la nostra categoria. I jo penso que era motiu de molta alegria veure com d'una llavor ha crescut este projecte tan bonic, que en la qual pues, ja portem dos legislatures com a alcalde, i actualment està Alfons Domínguez, i, bueno, i són 6 regidors, i ahí estan treballant. També és de veres que Compromís o el Bloc sempre no ha estat a soles, sempre hem hagut de fer coalicions amb altres partits. Evidentment, 40 anys, des del teu punt de vista, quines són les grans aportacions que ha creat, que ha suposat que estiga el consistori Compromís des de fa 40 anys? Jo crec que, jo diria la senzillesa, te dic la veritat, jo crec que Compromís és gent normal, és gent amable, crec que és gent de trellat i gent molt pròxima, jo crec que aquestes són les característiques. Penso que la gent que es coneix sap que en tots aquests anys no hem tingut cap escàndol, jo sempre dic amb les mans netes i el cap en alt, per mi això és fonamental, per mi la política des de l'honradesa i sobretot la tolerància, molta paciència i molt bona gestió. I llavors jo crec que Compromís també a vegades diu, no és que Compromís això és per la cultureta i per la... No, tenim un perfil que hem demostrat que tant així com quan a l'època del Botànic igual poden gestionar el pressupost. De fet, una de les coses que... Jo distingiria tres coses. Primera, el sanejament de l'economia. L'Ajuntament del Sira ha superat un dèficit bestial, ha hagut una gestió increïble, devia milions d'euros i ara no arriba al milió d'euros el que se devia, que no ho ha generat Compromís, sinó que això ve de l'època anterior de l'època del PP, i sense que això hagi repercutit en absolut en els impostos dels ciutadans. Després, jo crec que la nostra aposta pel valencianisme, la defensa de la llengua, això no pot, va des de l'ADN, ja no és la llengua, sinó és la sensació, l'estima pel país, per la llengua, pels costums, per la tradició, per la nostra identitat. Sí, necessitem un partit que ens identifiqui, igual que n'hi ha un partit que sabem que identifica els bascos, els catalans, o els gallecs, o els andalusos, el partit que identifica els valencians, pensem que això ha sigut Compromís. I després també unes polítiques progressistes, polítiques que afecten sobretot molt important de cara a la política mediambiental. Som un partit molt, no serà ni molt ni poc, som un partit ecologista, som un partit feminista, som un partit progressista, un partit que estem molt per la diversitat de gènere, d'estimar i de ser, i pense que i d'atendre molt a les persones, siguin d'on siguin i vinguin d'on vinguin, perquè la interculturalitat és una cosa que hem acollit sempre amb els braços oberts. Comptes també, perquè hi hagué una taula rodona, en aquest cas el dia 25 d'abril, va crear bastant d'expectació, sí. També va estar ahí moderant. Sí, bueno, estava jo com a moderador i va estar molt bonic perquè tinguin també actuacions musicals de la colla Mai Toca Un Bé. Clar, gent que te canta el Tio Canya o que te toca o la Muixaranga, vull dir, clar, són himnes que ens identifiquen, i tinguem dos parts, una taula redona en la qual van intervindre diferents regidors de diferents etapes, estava Antoni Murillo, i Lluís Andrés, que diguem serien un poc de l'època inicial o de l'època oposició. Posteriorment, en el govern de coalició, que ja estava allà, va intervindre el meu germà, Carles Aranda, i després de l'època actual, per qüestions personals, Diego Gómez no estava, i Tomàs Pérez, que va ser també regidor, tampoc estaven els dos, i va participar Xavier Pérez, l'actual regidor de Patrimoni, i la meva companya, quan estava, que era Letícia Piquer, que era regidora de Joventut, i després va estar també Alfons. Cada un va contar algunes anècdotes
de la seva etapa, de com se viu la política, d'estar en el poder a estar fora, de lo que implica la responsabilitat. I bueno, posteriorment vam passar una projecció d'un audiovisual que tinguem ahí, pues, com a 300 fotos que vam recuperar d'arxius i el lliurament del guardó. I la veritat, jo bueno, estem molt contents. Estem molt contents perquè tot l'auditori de la Casa de la Cultura ha estat plena, molta gent que feia temps que no veien, i la gent s'identificava, ens arropava, i sobretot és que ens animen a continuar, a que continuem amb la mateixa línia de treball, i penso que la major satisfacció és personalment haver ajudat a recuperar aquesta memòria històrica d'aquests 40 anys i a sentir el carinyo i l'afecte de molta gent, dels votants i dels que no són votants, perquè jo crec que a lo millor una de les coses que més identifica la gent de Compromís és que són gent que vas pel carrer i te diuen tu encara estàs ahí? O jo me recordo que tu m'ajudares. O jo, de veres, jo tinc relacions amb molta gent i crec que aquesta naturalitat és molt sana i crec que la gent del Cira respon a les polítiques que estem fent des de l'Ajuntament, que ens identifiquen molt, tenint en compte que la situació que tenim al govern de la Generalitat no és la que més ens identifica en absolut. Quina és la situació actual, per exemple, de Compromís amb els socis de govern, amb el Partit Socialista i amb UFIM? Bueno, jo te diria que són una situació delicada. Tots els pactes sempre són un poc delicats, perquè quan hi ha un pacte sempre cada un... però l'important, jo crec que sempre dic que és el què. El què, què és el que es vol. Perquè si tenim clar el què volem, podem arribar a un acord. Si tu i jo volem pintar, pintarem. Si pel color no ens aclarim, podem discutir-ho, però podem anar a negociar i al final. Però l'important és què volem pintar, anem a pintar. Aleshores, que tu vulguis pintar, sempre passa. Entonces, ocorre que amb el Partit Socialista portem molt de temps, perquè la política ens ha portat això. Estem vivint en una època que tu saps que el tema de les majories absolutes ja s'ha acabat i crec que és saludable, i espero que continuem les polítiques de pacte, sobretot a nivell de polítiques progressistes. I amb el PSOE portem una relació cordial que sempre l'hem mantès, i enguany s'ha incorporat un altre equip, que és UCIN, en la qual ahir les relacions són una miqueta més delicades, perquè clar, ells se definen com a que no tenen ideologia, i jo personalment crec que això no existeix. Totes les persones tenim una opinió, i a l'hora de triar el menú triem carn o peix, perquè sempre n'hi ha. I hi ha algunes coses que coincidim. Jo, la veritat, l'altre dia en el plenari me va alegrar moltíssim quan el senyor Montalbà que firmava una moció a favor del valencià, a favor de les trobades d'escoles en valencià, i la seva aposta pel valencianisme. Jo m'alegre moltíssim que aquest partit, en aquest sentit, mos tiri una mà. I bueno, i n'hi ha una de cal i una d'arena, però bueno, jo crec que te comentava, l'important és el què. I jo confio que en aquests 4 anys el què unisca, i que les xicotetes diferències, sobretot que se traten entrellat, que se traten en calma, que no n'hi ha aquesta crispació que n'hi ha ambiental, que la gent confia en els polítics, perquè realment és que jo crec que els meus companys, el nostre interès és altruista, vull dir, treballem per al Cira, pel bé de la ciutat, i que el que venim és a sumar, a fer propostes, no així a insultar, ni a agredir, ni etcètera. Bueno, t'he preguntat per els socis, en aquest cas, del govern al consistori del Cira, però també tinc que preguntar-te sobre, precisament, els partits d'oposició, és a dir, en aquest cas, Partit Popular, la relació, Vox, evidentment, sí, bueno, i jo... Ciudadanos. En aquest cas, ahir va sonar diverses vegades el nom de Elena Bastidas, tinc que dir-ho, sí. Va nomenar Joan Baldoví, efectivament, encara... està ahí, hi ha un tipus de relació clara entre... Sí. No, Rafa, jo què va passar que... ahir perquè perdurara encara, no? Donava, Rafa, jo donava crec sensació que hi havia certa animadversió. Jo me considero una persona demòcrata. Per a mi el tema de la llibertat d'expressió és un dret indiscutible. Poden discrepar, però no me digues a mi, ni jo te vaig a dir ni el que has de dir ni el que has de pensar. Ja està, és la teva opinió. Aleshores, clar,
Jo vull que, com abans t'he fet uns comentaris també durant l'època de Paco Blasco, sí. Que bueno, era una forma de fer, que no, jo no vaig a qüestionar, que crec que Blasco va fer una feina increïble, sobretot en l'època de la transició, la reforma de l'Alsira després de la pantanada, bueno, així, tots, jo crec que tots els alcaldes han fet coses molt positives i coses algunes no tan... No tan positives. Clar, en l'època del Partit Popular era una època molt dura, i Compromís estava el meu germà durant 10 anys a soles i ahir ell va patir molt, un ambient molt tens de discrepància amb el Partit Popular, que tenia una majoria absoluta i hi havia molts plans urbanístics i d'inversió en la qual pues, que nosaltres discrepàvem. I sí que n'hi ha diverses, un poc de malestar en aquest sentit, perquè per nosaltres pensem que el Partit Popular se va encarnissar moltíssim amb el cas de la nostra companya Mònica Oltra. Entonces, Mònica Oltra va, mentre ja estem tot, seguint tot el tema dels assetjaments que està Pedro Sánchez, o els que han seguit polítics, artistes, personal, etc. I clar, realment, així se va, una cosa que no podem fer mai és sentenciar a una persona sense que hagi estat acusada. I precisament el Partit Popular pues, ha sigut una persona que a Mònica sempre l'han agredit d'una forma molt cruel. I així en Alsira, per la veritat, també. Jo, estant com a regidor, jo vaig veure moments molt cruels en els quals Vox va demanar que aquesta senyora era una delinqüente, una impresentable, que va demanar que la declaramos persona non grata, que si le hacemos les recites, etc. Però bueno, això és un... El dret a la presumpció d'innocència, bueno, me pareix que això no toca. Nosaltres, en cap moment, en tota la problemàtica que estàvem de judici de Fabra, de Camps o de Zaplana, no estem insultant ni estem esperant a veure què passa i la justícia ja... Llavors, per això et dic que sí que és de veres que això és un xoc de trons, tu dius blanc, jo dic negre. Llavors, clar, la dreta té que fer el seu paper crític respecte a la política d'esquerres. Però bueno, jo també et dic que realment el Partit Popular de Alsira, quan jo he estat en ells, i ara jo crec que hi ha un ambient de certa cordialitat i se respecte, hi ha moltes discrepàncies, però realment no hi ha un ambient de crispació, que jo crec que això és molt important. Possiblement en Vox sí, perquè crec que tant, de fet, recordeu que recentment se li van demanar que demanés disculpes per un comportament tan inadequat en falles. Jo, personalment, ja en la meva legislatura, sempre recordaré que el primer acte que fèrem a motiu de les insínies d'or de la ciutat d'Alsira, que feien la processó cívica, el senyor Ricardo Velda va dir que debajo de ese trapo no se iba a poner nunca i que esto era un teatrillo quan van parlar de la processó cívica. Clar, jo, la veritat, ni ninguna persona un respecte de que la bandera d'Alsira no és ningú trapo, que està documentada i que està assumida per la ciutat. I me molesta que diguin teatrillo i que utilitzin el teatre com a insult, encara me pareix més, igual que anomenava la tia Pallassos als convidats que portava a l'Ajuntament. I pense que aquesta actitud d'hostilitat, i després, quan fa 2 anys, eixia la foto portant la bandera d'Alsira en la processó cívica, jo li vaig dir, mire, vostè ara parlava del drap i ara està portant la bandera. Home, és que les coses canvien. Jo dic, pues primer hi ha que informar-se. Però vull dir, bueno, de totes maneres, en fi, no vaig a donar-li més protagonisme a esta opció política perquè està totalment en les antípodes de lo que plantegem la gent de Compromís. Ja per finalitzar, evidentment has participat, has sigut l'artífex d'esta retrospectiva dels 40 anys. 40 anys, És molt, és molt. L'última pregunta ja de l'entrevista. Parla de passat, en parla de present, parlem de futur. Tenim ahí ja les eleccions europees, estan ahí al costat ja, senyors i senyors, sí. Hem comentat alguna vegada ja, bastant els preparatius, els maquinaris dels partits ja estan en marxa. Tenim sí. A Vicent Marçà, no? Tenim a Vicent Marçà com a cap de llista sí, als sí, europees. Sí, realment el diumenge ja teníem fins a les 12 per a votar i bueno, jo crec que... Com estan les expectatives? Jo crec que som optimistes, jo crec que anar al número 3 en les llistes per als europees crec que és molt bona opció i bueno, i jo crec que Vicent Marçà és una persona que pot en això i més, perquè quan està com a conseller ha fet una política també molt valenta,
punts de vista, i crec que avui en dia també les Corts Valencianes és una persona que ho té molt clar, qui és i quins són els nostres interessos, i crec que pot defensar molt bé els interessos dels valencians des de Brussel·les. Moltíssimes gràcies, Alfred, però no te'n vagis perquè, atenció, anem a parlar tu i jo mentre veiem un reportatge. Ah, i és bé. Que el reportatge que anem a veure ara precisament, Alfred, és això, no? Un reportatge sobre la inauguració, en este cas, l'exposició de 40 anys fent poble, fent país. Bueno, pues una alegria immensa, perquè 40 anys de que un col·lectiu de Compromís estiga a l'Ajuntament, que estiga a les institucions, és per a celebrar amb moltíssima alegria i estar així amb ells, però la veritat és que per a mi és tot un plaer. No volia perdre amb aquesta celebració dels 40 anys de Compromís per als ciutadans de l'Ajuntament i de les institucions, perquè a més he compartit en ells moltíssimes coses, moltíssimes experiències, i era importantíssim poder estar així avui acompanyant a tants companys i companyes que han estat a les institucions i també que han estat darrere, els companys i companyes del col·lectiu. La veritat és que necessitem que pobles com el Cira continuïn mantenint la seva essència i que estiguin al capdavant de la institució companys i companyes de Compromís. És per a nosaltres molt important, més ara que el govern de la Generalitat i el Cap i Casal i a molts altres ajuntaments està governant la dreta i l'extrema dreta. Mirem cap a la Ribera, mirem al Cira i sempre tenim un raig d'esperança. Bueno, pues te n'adones que ha passat una vida. Jo recordava que l'any 83, quan el valencianisme aconseguia entrar a l'Ajuntament d'Alzira, jo estava fent la mili a Carabanchel Alto. I bueno, ha sigut un gust trobar-te amb tota la gent que ens hem acompanyat, perquè en aquells anys érem poquets i ens coneixíem tots. Afortunadament, bueno, hem fet un llarg camí que ningú ens ho haverà dit i que ens ha portat a governar ciutats com Sueca o com Alzira. Probablement l'any 83 ningú ens hauria dit que seríem capaços de fer-ho, i fins i tot així en Alzira, tres legislatures seguides ja el valencianisme al cap de l'Ajuntament. Això vol dir que en tota esta vida, tota la gent que ha passat per la Unitat del Poble Valencià, pel Bloc o per Compromís, ha anat bastint un projecte potent, un projecte que és capaç de governar una ciutat de l'envergadura d'Alzira. Molta alegria, molta, en fi, nostàlgia també, i res, retrobar-te en les fotos és bonic, és un exercici bonic de memòria, un dia bonic. A veure, Baldo ha canviat poc. Baldo ha après, perquè jo sempre dic que sóc un mestre i la primera obligació d'un mestre és ensenyar, però també tindre les orelles i els ulls i la ment molt oberta per aprendre de totes les experiències que t'ha donat la vida. Jo sóc d'aixòs polítics que ha tingut la sort o ha tingut l'honor d'estar en les tres administracions. Jo he començat per l'administració més pròxima, per l'Ajuntament, he estat al Congrés dels Diputats i ara estic a l'administració autonòmica. I, evidentment, he après de tot. Del Baldo de l'any 99 que va entrar en l'Ajuntament, home, probablement era més ingenu, probablement sabia molt menys. Jo diria que com a persona sóc igual, tinc els mateixos valors que tenia en l'any 89, he après molt, m'han ensenyat molt, he après molt de moltíssimes persones del meu partit i d'altres partits, i he intentat sempre posar tot el que sabia al servei del meu poble o del meu país.
o de Sueca o del País Valencià. I això és el que sempre he intentat. Jo, evidentment, en encerts, però també probablement en errors, però sempre amb la ferma convicció de treballar pels meus. Sensacions molt dolces. Sempre que mires el passat, la ment és molt sàvia i sap discernir i llevar allò que t'agrada menys, no? Aleshores, jo he vist i m'estic veient reflexat en les fotos i en els companys i me'n recordo de, sobretot dels temps més bons, de quan allò de les lluites per allí de l'ecologisme, aprofitant tot el que m'estan mirant en la, que sigui la murta per a defensar-la, o en fi, aquest tipus de qüestions que a mi m'encanten i que m'agrada molt recordar. A veure, nosaltres sempre hem dit que som una força política valencianista, d'esquerres, molt compromesa en el nostre territori, però precisament vivim en una zona que és una zona europea que efectivament necessita del seu recolzament també i de la seva presència. I jo crec que és un gran candidat, va ser un gran candidat, el conec directament per les eleccions que hem fet i conforme ens hem relacionat així en el poble, i jo crec que defensarà el valencianisme també allà on estiga, i totes les polítiques valentes i lliberadores de compromís. És que en el 2000 jo vaig entrar a l'Ajuntament el 2011 a l'oposició, i al 2015 bueno, la veritat és que no s'esperàvem els resultats que tinguérem en el 2015, però que van permetre d'alguna forma a la coalició amb el PSOE i amb Esquerra Unida d'alguna forma canviar la història política del poble, no? I acabar en la trajectòria política del Partit Popular i de l'Ina Bastidas, i a partir, jo crec que del 2015 sí que s'ha vist la importància del treball que s'ha fet des de Compromís, no? La gent ha conegut que la gent del poble ha conegut que els regidors i regidores de Compromís, que l'alcalde de Compromís, pues és una persona normal i que va per el carrer i que diu bon dia, no? I que li agrada estar en la gent. I hem fet coses per el poble des de la humilitat, des de la transparència, des de la gestió. Jo crec que han sigut 8 anys molt, molt, molt durs, la veritat, perquè el tema de la pandèmia nos va. Però hem tingut l'oportunitat de demostrar que podem fer coses per al poble, i jo crec que això té una continuïtat, i això és el que crec que és la empremta que hem deixat de Compromís des del 2015 fins al 2023 i ara fins al 2027. L'edaïsme o discriminació per edat afecta a persones normalment de més de 40 anys que busca entrar de nou al mercat laboral. Ja el psiquiatre Robert Butler, en 1969, va definir el terme edaïsme referint-se a estereotips sistemàtics i discriminatoris contra les persones pel simple fet de la seva edat, i això evidentment és terrible. Un estudi anomenat El edaísmo y su impacto en el mercado laboral, elaborat per G Group Holding, analitza les causes de la discriminació laboral per edat. De fet, tenim, senyores i senyors, ara mateix a Cristina Dols, Regional Manager de G Group. Què tal, Cristina, com estàs? Hola, bon dia. Benvinguda, Cristina, un plaer que estiguis així amb tots nosaltres. Igualment. Evidentment, és un estudi molt elaborat, i la primera pregunta que he de fer, sobretot, és quines són les principals conclusions d'aquest estudi.
És cert que després de les enquestes el 95,7% dels espanyols consideren habitual l'edatisme en l'empresa. I, per exemple, en el cas dels ciutadans de la Comunitat Valenciana, un 95%. El fet de complir anys no és un impediment per a deixar de ser productiu i així ho asseguren més de 8 de cada 10 espanyols enquestats. Però, per exemple, ens crida l'atenció el diferent punt de vista dels espanyols segons l'edat. Mentre un terç dels jovens d'entre 18 i 34 anys opina que la productivitat d'un jove és superior a la d'una persona major, el 91,3% de les persones entre 55 i 65 anys asseguren el contrari. Evidentment... L'informe... Sí, disculpa, evidentment hi ha una sèrie d'estereotips i també prejudicis, no? En aquest cas. I és una qüestió social que afecta al mercat laboral. Evidentment, Cristina, se posen etiquetes a generacions distintes. Ja de per fi és una discriminació perquè, evidentment, no? Sempre pensem que cada persona, cada individu té la seva pròpia realitat única. Sí, de fet, en l'informe també podem veure reflectat com quasi de la meitat de les espanyoles senten que els afecta més a elles que als homes. I en general, 4 de cada 10 espanyols també ho creuen. També volem destacar que més de la meitat dels enquestats reconeixen haver patit discriminació laboral per l'edat. Els treballadors d'entre 18 i 24 anys són els que més ho reconeixen front a quasi la meitat d'entre 55 i 65 anys. La veritat és que deu de ser molt dur, no? Aquestes persones que tal vegada han arribat a 40, 45, s'han quedat sense treball i de sobte es veuen abocats a una negativa constant. Sí, per exemple, en quant a la jubilació i el relleu generacional, que també comentem en l'informe, espera més de la meitat dels espanyols quan les persones sènior ixen del mercat laboral troben majors dificultats a l'hora de tornar a incorporar-se. Encara que un sorprendent 41,3% dels joves d'entre 18 i 34 anys opina que en ocasions les persones majors prefereixen no tornar a incorporar-se al món laboral doncs perquè cobren algun tipus de subsidi o tenen estalvis suficients com per a poder viure. I, per altra banda, es consolida la creença de que l'edat de jubilació anirà en augment, segons asseguren més del 80% dels enquestats, encara que el 64% opina que els perfils de treball físicament exigents haurien de tindre la possibilitat de jubilar-se abans. Efectivament. Penses tu que està canviant també la percepció social? Vull dir, cada vegada es fan més grans i naixen menys xiquets. És una cosa evident que, per tant, el mercat laboral apareix cada vegada gent de més edat. És una qüestió lògica. Penses que això també canviarà la percepció? Sí, a veure, una de les mesures que creguem que és important és bueno, poder formar a les persones de major edat, per exemple, en les ferramentes tecnològiques per a que puguen adaptar-se pues, diguem, un poc a l'actualitat, així com als perfils més juniors, més joves, per a que entre ambes, en les dues edats puguen coexistir i aprendre els uns dels altres. De fet, també hi ha estudis que diuen que precisament aquells espais laborals on hi ha diferents segments d'edat tenen més riquesa, no? Entre ells, no? S'interactua d'una forma més productiva. Sí, exacte. Al final, el que nosaltres proposem des de G-Group és que puguen conviure diferents generacions per aprofitar la riquesa, com tu has comentat, de coneixements i habilitats dels treballadors sènior, al mateix temps que proporcionar als més joves les ferramentes necessàries per a poder créixer i prosperar en l'entorn laboral actual. De fet, dins de la nostra línia de G-Training, una de les mesures per a combatre l'edatisme i de més que fiquem en marxa és el programa de mentoring, que és un poc el que m'està comentant. Molt interessant. I des del teu punt de vista com a analista, Cristina, conta'ns, des del punt de vista de polítiques públiques, quines accions es podrien implementar?
Sí, preguntarem en les enquestes quines serien les polítiques que la gent, no, consideraria que serien més efectives per a poder previndre-ho. I el 61,3% dels espanyols creuen que la més convenient seria bonificar la contractació de persones majors de 45 anys, seguida de l'obligatorietat del currículum sense dades, un 48,4% concretament, i la més baixeta, un 47,2%, els programes formatius per a la recapacitació professional. Uh-huh. Penses tu que es podria també sensibilitzar a les empreses per a que li donarem més importància a la erradicació d'aquesta discriminació per edat? Sí, al final, com hem comentat, una de les mesures per a combatre-ho, per exemple, aquests programes de mentoring que creguem des de G-Group, que és un bon mètode per a poder combatre aquests sesgos, que se creen sinergies, que cada un aporta el seu valor aprenent els uns dels altres. Uh-huh. Evident. No sé si vols aportar alguna cosa més, finalment, des de G-Group. No, bueno, com he comentat, no? Des de G-Group Holding volem reforçar la importància de tindre equips diversos generacionalment, on cada un pugui aportar el seu valor, creant sinergies, i que l'important de tot són les persones i no determinades aspectes com pugui ser l'edat. Sí, l'edat, bueno, la veritat és que hi ha molts murs, Cristina. Hem tirat el mur, per exemple, de que les dones no havien de treballar, hi havia un mur, no? Tu saps molt bé com a dona, com en este cas estàs en un càrrec molt important des de G-Group, i és una cosa evident, no? S'ha trencat el mur, no? De gènere, en este cas, de que la dona no havia de treballar, i per sort, no? La societat cada vegada és més igualitària, tant dones i homes poden accedir a un gran nombre de llocs de treball. Exacte, entre tots jo crec que ho aconseguirem, al igual que en el cas que has comentat. Al final es tracta de que cada un puguem i cada empresa pugui aportar el seu granet d'arena, uh-huh, i que tinguem clar un poc, pues, això, que no depèn en aquest cas de l'edat, sinó de la persona, i que cada persona pot aportar el seu valor i moltes coses a aportar i aprendre els uns dels altres. Moltíssimes gràcies, Cristina Dols, Regional Maginet, manager de G-Group. Desitgem el millor i gràcies pel teu treball. A tu, moltes gràcies, adeu. Adeu. I fins així el programa d'avui, senyors i senyors. Bona reflexió, la que ha fet precisament la Regional Maginet de G-Group, no? Cristina Dols, no? El fet de, precisament, això, no? De trencar aquests esquemes mentals de que persones d'edat de més de 40 anys no poden desenvolupar un treball, no? Idèntic, no? Que el que fa un jove de 20 o 30 anys. Per sort, no? Des del meu punt de vista, sentant trencant aquests esquemes mentals, i cada vegada apareixen més espais laborals diversificats on hi ha diferents segments d'edats, cosa que ens encanta, això. Ja saben que demà a les 11:45 estarem així, senyores i senyors, a Grup Televisió. Que passen molt bon dia i, com sempre, els enviem una beseta.